L'any 2018 van arribar 64 nois a Arenys de Mar, nois que migren sols, i des de l'Ajuntament d'Arenys de Mar vam tenir molt clar des del primer moment que el que havíem de fer era acollir-los, perquè Arenys sempre s'ha destacat per ser un poble acollidor i molt solidari, i per tant des del primer moment vam considerar que aquests nois, el fet de viure a Arenys de Mar, eren arenyencs i que tenien unes necessitats molt especials, molt peculiars, i que per tant des de l'Ajuntament d'Arenys de Mar havíem de fer front a aquestes necessitats. Vam crear una taula de treball on està formada per totes les regidories que tenien alguna cosa a aportar a les necessitats d'aquests nois, la regidoria d'Educació, d'Esports, de Joventut, de Promoció Econòmica, també venia la Dgaia, venien les tutores del centre, immigració, etc. Ens trobàvem un cop al mes i vam començar a intentar donar una resposta arenyenca a les necessitats dels 64 nois del Casal Sant Vicenç. Un cop tenien les primeres necessitats cobertes, ens vam adonar que la part social, la part familiar, la tenien més coixa i per tant ens vam acollir al sistema de mentories i van haver moltes persones d'Arenys de Mar que es van acollir a les mentories i vam fer ara just fa un any aquest emparellament entre famílies d'Arenys i nois del Casal Sant Vicenç, i l'èxit va ser tan rotund que ens vam plantejar la possibilitat de donar una passa més, d'anar un pas més enllà i pensar en un acolliment en les pròpies famílies de nois que un cop complerta la majoria d'edat volen continuar en el seu procés migratori, volen continuar lluitant pel seu futur, de trobar una feina, de trobar un lloc on viure, i volíem que ho fessin a Arenys de Mar perquè ja estaven plenament integrats. I juntament amb Intres i amb els mentors i amb l'Ajuntament vam idear aquest projecte nou, el Pont Més 18, que és un acolliment per aquests nois que surten del centre sense un recurs alternatiu i que significa tenir-los a casa per donar-los l'oportunitat de viure amb una família, de tenir el recolzament d'una família, però també de continuar amb el seu procés migratori. I aquest és el nostre projecte, un projecte molt engrescador, que ens fa moltíssima il·lusió, que és força pioner a Catalunya i que esperem que tingui molts èxits, perquè la veritat és que aquests nois ens han demostrat que han vingut aquí a lluitar pel seu futur, pel de la seva família, i des d'Arenys de Mar, que som un poble acollidor, solidari, empàtic, doncs els hem de donar aquesta oportunitat. Un exemple d'això és Mohamed Harraoui, que podreu veure en el vídeo de presentació del Pont Més 18. Ell ha tancat tot el cercle i per nosaltres el seu exemple és el nostre objectiu, el nostre, el del Casal de Sant Vicenç i el dels nois. El projecte Pont Més 18 és un projecte que, com ha dit l'Anabel, va sorgir a tres bandes, entre el centre, l'Ajuntament i també amb col·laboració del Consell Comarcal del Maresme, i justament va sorgir davant la necessitat d'alguns joves que tenim al centre que per una situació complexa documental no poden fer ús dels recursos que hi ha pensats per ells després dels 18 anys. I aquests casos són molt concrets, són nois o bé que ja han vingut sent majors d'edat i per tant no se'ls pot regularitzar la seva situació de menors, la seva documentació de menors, per tant no poden fer ús del sistema més enllà. O una altra opció, que també ens està passant, és amb joves, sobretot subsaharians, que sí que porten passaport, però que després la Fiscalia de Menors no els valida per suposada corrupció als països d'origen. Llavors, en aquests casos, se'ls fa una prova radiològica i se'ls decreta majors d'edat. Però són nois, en qualsevol dels dos escenaris, que fan un molt bon procés dins del centre, que estan aprenent, que estan en els cursos, que estan seguint la dinàmica, però per aquesta situació documental no podran fer ús dels recursos que hi ha pensats per després pels joves. Estem pensant, si pensem en xifres, potser un 5%, no arribaria, un 5% dels joves, del total de joves que tenem, només serien aquells que no tenen aquestes opcions de futur i que per tant serien susceptibles de ser beneficiaris del projecte Pont Més 18. I va sorgir en aquesta necessitat i vam pensar que es podrien unir
dues necessitats. D'una banda, la dels joves de poder tenir un lloc on viure, per tant, buscar unitats acollidores que tinguin aquest espai i aquesta disposició personal per poder conviure amb ells, però d'altra banda, d'aquestes unitats acollidores que també sortissin guanyant. És a dir, que no únicament creguin que estan fent beneficència per un jove, no, sinó que és un aprenentatge mutu, un unir necessitats mútues. Per exemple, se'ns acudia que un perfil d'aquestes unitats acollidores poden ser gent gran que està prou bé, que ja viu sola i que té l'espai i la disposició per poder viure amb algú altre, que podria ser un jove, i per tant solventaria aquesta part de soledat, que malauradament també és una pandèmia a la nostra societat, i el jove contrarrestaria, no?, i aportaria l'altra part. I pensem que és una opció molt viable en la que pot haver un aprenentatge mutu. I després l'Andy us explicarà ja alguna experiència que hem tingut en aquest sentit, on amb un exemple molt clar, doncs, una de les persones que ha acollit està inclús aprenent àrab a través del jove que ha acollit i que això li serveix a la seva feina perquè treballa en un hospital, no? Doncs serien aquests exemples en els que estem pensant, de col·laboració i aprenentatge mutu. Tant de bo que d'això surti alguna cosa maca. Yo soy mentora de Adnan, un chico de 18 años, ahora 19, pero cuando lo conocí tenía casi 18, que lleva 1 año y medio, casi 2 en España, y ha sido una experiencia muy enriquecedora. Es difícil explicar en pocas palabras, pero a veces la gente ve esto como una ayuda que uno hace a alguien que está en una situación difícil. Sin embargo, yo lo veo y lo he experimentado como una experiencia en la que yo he recibido incluso más de lo que he podido compartir o dar o ayudar a Adnan en este proceso. Las mentorías están planteadas como un programa muy abierto, muy flexible, muy fluido. Lo que nos pidieron en su momento era hacer un acompañamiento a algunos de los chicos que estaban en el centro, y hemos vivido en el año y medio que llevamos de mentorías muchas situaciones diferentes, cada uno con los chicos que acompaña. Yo personalmente he vivido la salida del centro de Adnan, que se fue primero a una casa y ahora está en un piso, y todo este proceso de crecimiento y de incertidumbres y de cambios que para cualquiera son difíciles, y más cuando uno está lejos de casa y lejos de los que uno quiere. De alguna manera creo que es una oportunidad de conocer otras culturas, otra gente, otra comida. Adnan creo que ha incluso aprendido a cocinar. Hemos cocinado con su madre del otro lado y los tres como a 3 manos, y ha sido como oportunidades muy bonitas. Creo que hay también experiencias de chicos que han salido del centro y que se han podido ir con familias que los han acogido. Tenemos la experiencia tanto de un chico que tenía su mentora y que ha pasado de la situación de mentoría a la situación de acogida, que también es una experiencia muy interesante y muy enriquecedora. La mentora en este caso y su familia también están aprendiendo árabe, y esto les sirve en su trabajo como médico para comunicarse con gente con la que antes no se podía comunicar. Y también tenemos experiencias de otros chicos que han salido y que han sido acogidos por familias que no eran mentoras. Creo que la experiencia de acoger a un chico también es una experiencia que tiene mucha implicación, por supuesto, para la persona que lo hace y para su familia, pero que potencialmente tiene muchas posibilidades de crecer y de aportar muchas cosas tanto a los chicos como a la familia. Yo tengo no solo experiencia con Adnan, sino también relación con su familia. Creo que su madre y su hermana, con las que hablamos habitualmente, también están más tranquilas por saber que hay alguien aquí que hace un poco de tía, como le digo yo, y que, bueno, que ve por él, y que al final no son cosas concretas las que uno tiene que hacer, sino estar ahí, ¿no?, como lo haría con cualquiera de su familia.
Así que bueno, es una experiencia que recomiendo y creo que también la experiencia de acoger, que es un paso más y es un paso grande, es también una oportunidad muy grande y creo que puede ser muy linda y muy beneficiosa no tanto para los chicos, o no solo para los chicos, sino también para las familias que los acogen. Us hem preparat un vídeo on expliquem una mica l'experiència d'en Mohamed Harraoui. És un noi que va arribar a Arenys de Mar l'any 2018, el juliol del 2018, i ell és l'exemple a seguir de tots. És l'exemple d'integració i de voluntat de tenir una nova vida, una oportunitat de créixer com a persona i professionalment. Ell va sortir del centre fa un any, se li va donar la possibilitat d'anar a Mataró amb un pis, però ell estava tan integrat a Arenys, és un noi que ha estat geganter, ha treballat, ha col·laborat amb el tio de Nadal, estava tan integrat a Arenys que tenia molt clar que volia tornar a viure aquí i ell mateix va trobar una feina a Drassanes del Mau i ara mateix està vivint a Arenys i està buscant un pis per viure sol. Per tant, ell és un clar exemple d'integració i del que volem que aconsegueixin aquests nois, que és assolir el seu somni, que és venir a buscar i a trobar un futur millor. Me llamo Mohamed Harraoui, tengo 19 años, soy de Larache, he salido de Marruecos del 2018, desde Tánger hasta Algeciras, durante unos 8 horas dentro del mar. Y después nos han cogido la policía de Algeciras, nos han llevado a la prisión durante 2 días, porque era un viernes, porque los sábados y los domingos no trabajan. Y han pasado estos 2 días, y el lunes nos han llevado a un centro de acogida en Algeciras, y durante unas 2 horas hemos escapado. Éramos como 6 o 7 personas. Hemos escapado del centro y hemos ido a Almería. Hemos estado durante 6 o 7 días en Almería para conseguir un poco de dinero para venir aquí a Barcelona. Y después hemos cogido el bus de Almería hasta Barcelona, hasta el Arquitrío, durante unos 14 horas o así. Y cuando hemos llegado a Arquitrío, hemos bajado de la estación para preguntar a la gente dónde está la DGA y esto. Y nos dijeron que hay algunos que están en Tarrasa y eso. Y hemos cogido el tren para Tarrasa, hemos ido a Tarrasa. Estábamos buscando ahí la policía y todo durante unos 15 días o así. Y cuando hemos encontrado a la policía, hemos ido ahí para preguntar eso. Y nos dijeron que cuántos años tenéis. Y les decimos que 16, algunos que tienen 18, 17. Y nos han llevado a Barcelona para hacer las huellas y todo. Y nos dijeron que tenéis que esperar un poco para que salgan los resultados de las huellas y la edad que tenéis para llevarlos a un centro de acogida. Doncs el Mohamed va arribar un juliol, que estàvem ubicats a Manresa en aquell moment, i des del principi va ser un noi molt observador, molt prudent, estava atent a tot allò que passava en el centre i tenia molt interès a aprendre l'idioma. Va ser el primer que vam destacar d'ell. I amb aquest posat en escena tan introvertit al principi va fer que els professionals ens hi adrecéssim
amb una especial atenció, bueno, també, com amb altres nois, però amb ell sobretot enfocat en aquest aprenentatge, en aquesta voluntat d'aprenentatge. I això ha estat una miqueta la clau del seu procés al llarg de tot el camí. Aquella motivació inicial que en aquell moment va ser per l'idioma, després ho ha sigut per cada altre aspecte que se li ha anat presentant. I amb tot ha presentat una alta motivació i això és clau. Doncs jo el Moja el vaig conèixer el meu primer dia de feina. Mira, el meu primer dia de feina em sembla que no el vaig conèixer perquè ell, quan va arribar al centre, vam arribar quasi a la vegada. I ell era un noi com molt vergonyós i si tu no el anaves a buscar no el trobaves. Aleshores, jo crec que no el vaig veure fins quan, no sé, el segon o el tercer dia que anava al centre, perquè a més jo al principi no era la seva referent de color, aleshores la nostra relació era més, bueno, no era tan propera, no? I a poc el vaig anar coneixent més perquè quan jo vaig arribar ell sempre anava amb un amic seu, que era d'origen subsaharià i cap dels dos parlava el seu idioma, no? I entre ells només podien parlar castellà o català. Llavors els dos es passaven tot el dia estudiant, junts. Doncs al principi van ser formacions de llengua. Vam començar amb el Consorci de Normalització Lingüística en català i després les classes que fèiem al centre també pel castellà. Va aprendre simultàniament les dues llengües i més endavant, quan ja ens vam instal·lar aquí a Arenys, va cursar un PFI de pintura, el cursava a Pineda, concretament. I li va anar molt bé, els professors estaven encantats amb ell, vull dir, molt bé, en tots els sentits. I a partir d'acabar el seu PFI de pintura, ja li va sortir una plaça en un pis, amb un projecte que es diu PIL, que és Pis d'Inserció Laboral, i aleshores ja vam fer la derivació cap al pis i, en certa manera, nosaltres ja el vam deixar d'acompanyar, no? Ja vam deixar de ser els seus tutors legals perquè ho passessin a ser els professionals del pis, tot i que ell ja era major d'edat. O sigui, ja no era tant el paper de tutor legal, sinó d'acompanyament educatiu. Bastant obsessiu amb l'estudi, també t'ho he de dir, perquè sempre estava estudiant. I, bueno, jo era la seva referent, passàvem els dies junts i portàvem la dinàmica del centre, sempre va ser un noi molt implicat, mai va donar problemes, va fer una evolució molt bona, vull dir, va arribar que no deia ni hola en castellà ni català i bueno, al mes i mig ja estava parlant bastant bé i parlant amb bastanta vergonya, cada cop més integrat, cada cop més en la dinàmica y molt bé. El primer día que he llegado al centro he llegado en Manresa. Después hemos ido a Olot. De Olot hemos vuelto a Manresa. De Manresa hemos venido aquí a Arenys. Y de Arenys hemos ido a Canet de Mar. De Canet a Arenys y de Arenys a San Iscla. Hemos hecho muchas vueltas por los centros. Per nosaltres venir a Arenys ha estat un regal, en tots els sentits, perquè és un poble que des del principi es va mostrar molt obert a la nostra arribada. Sí que, òbviament, com a tot arreu, va haver veus dissonants, no? Que no volien que arribessin un grup de joves migrats sols. Però en general, parlem en termes generals, l'arribada va ser molt bona perquè va haver bona acollida. Des de l'equip de govern, no? Des d'alguns actors municipals que eren claus també en aquesta acollida, les escoles, l'escola d'adults també, no? Les diferents regidories. En tots els sentits hem rebut ajuda. No sé si sabeu, però estem fent una taula de treball mensual i això implica que tots els agents implicats d'alguna o altra manera amb la inserció educativa i sociolaboral dels joves ens reunim un cop al mes i posem damunt la taula els avenços que hi ha hagut en aquell període i també quins projectes, quins objectius tenim en el període següent, no? I això és una mostra evident de la voluntat de continuar creixent, de continuar afrontant les dificultats que vagin sortint i donant sentit a tot aquest moviment migratori, que ens el trobem i l'hem d'afrontar de la millor manera, perquè el que no podem fer com a societat és canviar els moviments migratoris globals, no? Això és així i ho hem d'afrontar de la millor manera. Bueno, el Moja, des del minut zero, ell tenia molt clar que venia aquí amb un objectiu, que era treballar i estudiar i donar-li una oportunitat a la seva família. També tenia com una mica la pressió familiar bastant a sobre. No perquè la família l'acusés molt, ni molt menys, sinó perquè sí que, com molts altres nois, venia amb aquesta responsabilitat, no?
d'ajudar la família i molt propi a la mare, molt familiar perquè també és d'un context més rural i això es nota a vegades la diferència. I bueno, va tenir, doncs, com tots els nois quan arriben i esperen una realitat i venen aquí i no és la que s'esperen perquè no tenen, bueno, perquè no és tan fàcil tot, no? Aleshores han d'estudiar i han d'aconseguir un permís de treball que molts cops és molt difícil de trobar i aleshores doncs entre passar un dol migratori propi i la confrontació amb la realitat que no esperes, doncs ells també han de pair una realitat que molts cops no és fàcil. I el Moja ho va portar bastant bé. He estudiado muchos cursos, he estudiado como un curso de pintura, PFS, cursos de catalán, castellano y hacía atletismo y carpintería y todo. A vegades tenia molt estrès. Va haver-hi un moment que ens vam preocupar una mica i tot perquè deia que li fallava la memòria, que no sabia molt bé, que no se'n recordava de què havia menjat, que al final és l'estrès que ells pateixen tant a nivell de formació com de tot el dol migratori que estan patint, no? Però jo crec que va ser una mica la seva via d'escapatòria davant de la realitat del centre. Centrar-se en un estudi, en algú que li faci estar fora del centre, perquè també l'agobiava bastant. Porque todo era muy complicado porque como si no tienes menos de 18 años eso no puedes hacer los papeles aquí. Hasta que llevas 3 años o más y con un contrato para hacerte los papeles es muy difícil aquí para conseguirlo. El Mohamed és un exemple per als altres nois, aquells que el van conèixer. Ara ja hi ha hagut rotació de nois i per als nous doncs, és una història que els hi expliquem, però no li poden posar cara, no? I una cosa molt maca que ha fet el Moja aquest any i que penso que per ell és molt significativa és que el dia de la festa del xai, que va ser ara a l'agost, ell va decidir dotar el centre o premiar el centre, no sé com dir-ho, premiar els excompanys del centre amb un xai. Llavors, amb el seu sou, ell va decidir comprar el xai i compartir-lo amb la resta. I penso que per ells aquests actes, aquests rituals, són molt significatius en aquest sentit. I pels altres, sobretot per qui ho reben, és una forma de fer realitat aquella expectativa il·lusòria que portaven des que van sortir de casa, no? El poder compensar el que han fet per ells. Estaba estudiando hasta el tercero de ESO y no hay nada. Y después he pensado que tengo que ir de mi país. He conseguido un poco de dinero y mis padres me han ayudado un poco para venir hasta aquí. Y hemos encontrado uno que lleva a los chicos aquí a España y nos dijeron que hay que pagar unos 1.500 euros allí y unos 500 aquí. Hemos pagado los 1.500 allí en Marruecos y cuando hemos llegado aquí, porque 2 veces, la primera vez nos han cogido en Tánger y la segunda nos dijeron que hay que pagar 100 euros más, 500 euros más, para que puedas venir hasta aquí. Hemos pagado estos 500 euros en Marruecos. El Moja ha sigut clarament una oportunitat. Una oportunitat. El que passa és que, clar, és una oportunitat, però hi va estar 1 any i mig al centre, quasi, em sembla. O 1 any i alguna cosa, que al final... ell va fer un procés magnífic i va sempre estar molt a gust al centre i tot, però a vegades són unes realitats que són dures, no? Estar compartint casa amb 64 nois, doncs arribes a un... bueno, et sobrepassa en algunes circumstàncies. Aleshores, que sí que amb el temps se li va fer una mica més feixuc el fet d'estar tant de temps al centre. I és una mica el que ens va passar amb el Moja, que és això, que va fer una evolució superbona i estàvem visquent una realitat en aquell moment que tot el noi que feia una evolució acabava a un pis, no? Abans dels 18 anys. I clar, el Moja era com, òbviament que aniràs a un pis, vull dir, ningú s'ho pensa que tu no aniràs. I quan es frustrava o tenia problemes amb companys perquè el molestaven o així, era com, bueno, Moja, tranquil perquè tot sortirà bé, saps? A ells espero que també, però tu acabaràs a un pis i amb un treball, vull dir, amb un treball no li podíem assegurar, però com assegurant-nos que hi hauria alguna cosa positiu al final, no?
I clar, va arribar el moment que va fer 18 anys i no hi havia pisos perquè estan saturats, vull dir, també és matemàtic, si arriben no sé quants mil nois de 17 anys i a l'any següent fan 18, doncs l'any que ve es bloquegen els pisos de més 18, vull dir. I clar, va arribar el seu moment i no hi havia pis. Doncs amb aquesta voluntat de col·laboració entre el municipi, el centre, no?, i tots els professionals que hi treballem, hem ideat un projecte que es diu Projecte Pont més 18, que consisteix precisament en buscar unes unitats acollidores, que nosaltres li anomenem, per entendre'ns, cases, famílies, que tinguin a la seva disposició una habitació buida i que tinguin un moment personal adequat per poder acompanyar durant un temps acotat a un jove que surt del centre amb 18 anys amb una situació documental complexa. I això què vol dir? Que per alguna raó doncs, no ha pogut regularitzar la seva situació documental aquest jove i fins que això es regularitzi quedaria fora del sistema de protecció de menors, perquè ja no és menor, no? I en aquest sentit vam pensar que una bonica opció seria això, poder trobar persones amb cases, amb una habitació i que tinguin aquesta disposició, que tinguin el temps també per poder endinsar-se en aquesta meravellosa oportunitat d'aprenentatge mutu. I ja tenim experiències d'èxit similars aquí mateix, amb alguns nois que han marxat del centre i que amb el boca-orella hem conegut famílies que han volgut fer-ho, però ara ja ho emmarquem en un projecte amb cara i ulls, que es diu Pont més 18. Però ja hi ha experiències positives en aquest sentit i són molt maques. Home, jo crec que un dels principals problemes amb els joves migrats sols que tenim ara a la societat és l'educar la societat també, no? I sí que crec que Arenys ha sapigut acollir bastant, però és que jo crec que s'hauria de fer un treball previ a que arribés al centre d'Arenys, no? Perquè hem tingut sort en aquest cas, perquè sí que està clar que per mi quasi el màxim nivell d'inclusió d'aquests joves és que estigui al geganters del poble, no? Perquè és que forma part real del poble, no és que els tenim aquí i van fent les seves coses, no és que estan dintre i això és inclusió al final, no? Els joves estan molt contents d'estar a Arenys. Els agrada molt, òbviament Arenys és increïble, li agrada a tothom que el coneix, això per una banda, però també estan contents perquè veuen que hi ha una resposta cívica, ciutadana, que va en la línia de la que nosaltres volem treballar amb ells i que els fa sentir bé. De tant en tant, és veritat que també ens venen i ens diuen em sento malament perquè per la riera passejant m'han mirat malament o les senyores grans s'han apretat el bolso quan m'han vist passar pel costat. Clar, i nosaltres ja els expliquem, bueno, això pot passar perquè hi ha algunes persones que, malauradament, fan actes delictius i això significa que embruten el nom d'un col·lectiu per un acte individual, no? I això som conscients que passa. I ells són molt conscients i pateixen les conseqüències en aquest sentit. Ja portava molt de temps al centre, no tenia pis, a nivell laboral estava molt complicat i tot. Ell va passar uns mesos que no estàs bé, no? Perquè és normal, acabes de fer 18 anys, no saps què passa en el teu futur, veus que el treball és molt difícil de trobar i vam dir, va, amb la Reme també, què hem de fer perquè aquest noi tingui una feina? Ens vam posar en contacte gent del poble que va ser superamable i ens va donar diferents oportunitats. Bueno, vam anar movent coses, però ja no sabíem què fer, no? I el Moja estava... Bueno, que no... Sí, doncs això li feia patir molt i anàvem parlant i tal, i un dia vaig pensar per què no ficam papers? Ja, és que ja no sabíem què fer. I vam dir, bueno, doncs el de tota la vida, jo què sé, jo ho havia fet de passejar gossos i cuidar nens per les tardes de reforç quan era petita, no? Al final vam dir, per què no, ja que has fet un PFI de pintura, com podem apropar-nos a la gent del poble per poder, jo què sé, li pintes la casa, el que sigui, saps? I res, vam fer uns paperets de me llamo Mohamed, soy un chico trabajador, bla, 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 no sé què. Vam posar el número i el van trucar. Pues un día lo estaba compartiendo los currículums a las empresas eso, y no me ha servido de nada. Y un día dije, voy a hacer una carta de presentación y todo. Estaba un día con una chica que se llama Bea, me estaba ayudando, le he dicho que quería hacer una carta de presentación para buscar trabajo. Me ha dicho que vale, pues hemos hecho la carta de presentación
éramos colgados en la calle, por Arenys, por Calella, Canet, Barcelona y todo esto. Y en unos meses, cuando he ido del centro, me han llamado un día. Estaba sentado en el piso donde vivo yo, en Mataró, y me han llamado. Me dijeron que tenéis que venir el lunes para hacer una entrevista sobre el trabajo. Nosaltres teníem molta feina, tenim molta feina i buscàvem gent nova per contractar i la veritat és que cada vegada es fa més difícil trobar gent que vulgui treballar perquè els nanos d'avui en dia el que volen és estudiar i difícilment es tiren cap a l'ofici. I vaig veure uns cartells passejant pel poble, vaig veure uns cartells a la cartellera d'un noi jove que buscava feina i em va cridar l'atenció la forma amb la que estava escrit i vaig arrencar un paperet, d'aquelles tiretes, vaig arrencar un paperet i el vam trucar. No sabia en aquell moment ni que fos un menor no acompanyat ni l'origen. Que era de fora estava clar perquè posava Mohamed i per tant estava clar, però a mi a l'hora de treballar jo el que necessito és una persona que vulgui treballar i ja està. Aleshores va arribar aquí en Moja, li vam fer una entrevista i ens va agradar i li vam dir que podria començar a treballar. El que passa és que no podia, perquè el seu paper, el seu DNI, NIE, posava que només era permís de residència i no tenia permís de treball. Jo que desconeixia tot el camp aquest, tot això em va sorprendre moltíssim, perquè no puc entendre que tota la inversió que s'està fent per part de la Generalitat per acollir aquests menors que arriben de fora i que se'ls doni opció de residència, però no se'ls doni sortida laboral, que és al final el que qualsevol jove vol, una independència. Crec que no té sentit tenir gent que no pugui treballar i que per tant no pugui produir i que per tant sigui una càrrega per la societat, quan són nanos amb moltes ganes de treballar. Y cuando ha llegado el lunes, he ido a los días para hacer la entrevista. Cuando he hecho la entrevista, me han dicho que desde mañana empiezas a trabajar. Cuando he ido el siguiente día, he ido a trabajar, he trabajado desde 7 hasta las 10 o así, y me dicen que vamos a hacer el contrato y todo. Y cuando han ido para hacer el contrato, tenía los papeles en trabajo. Y me dijeron que no puedes trabajar con estos papeles. Le digo que necesito un contrato de 1 año para poder trabajar. Y mi jefa ha llamado a la DGAE y le ha preguntado y todo. Y me han dicho, ves ahora a casa y luego te llamamos. El siguiente día me han llamado y me dijeron que hay que traer algunos papeles para hacerte el contrato. Hemos hecho el contrato, estábamos esperando durante unos 3 meses para que salgan los resultados para poder trabajar. Jo crec que va ser una desil·lusió tremenda, perquè a més, d'entrada li dones una il·lusió, que és la que parlava de l'esperança, li dones una il·lusió que és ja pots venir a treballar i resulta que en el moment que vens a treballar, que anem a fer els papers, li dius que no pot venir a treballar. No se l'ha preparat des d'enlloc, des del centre amb el que està, no se'l prepara d'enlloc. Al revés, se li compra roba de treball, se li diu tot i quan arriba aquí li dius no, és que no pots venir a treballar. La cara de decepció d'en Moja va ser colpidora. O sigui, em va fer pensar que aquest noi necessitava un mentor perquè realment se li va trencar el cor, un cor que ja té trencat perquè tens la família fora, perquè estàs vivint sol, perquè portes molt de temps sense aquella abraçada que necessites, quan la necessita tothom a qualsevol edat, però sobretot si ets jovenet i tens 17 anys, 18 anys, 19 anys, jo crec que necessites aquesta abraçada i trobar feina era com una cosa que ell havia lluitat molt, que és el que necessitava, perquè
Sembla que quan vinguin aquí se'ls ha d'oferir tota l'educació, però molts venen a treballar, venen a guanyar diners perquè el seu país està en pitjor i volen ajudar la seva família, i de cop se'ls diu que no. Jo en aquell moment el vaig tranquil·litzar i vaig dir, pensa que no sé com anirà, però tu acabaràs treballant aquí. Va ser un tema quasi bé d'amor propi, però perquè realment em va tocar aquella cosa que no sé, però no crec que sigui tampoc perquè sigui una empresària especial, superheroïna. Simplement em va tocar en aquell moment, o sigui, jo crec que va ser el moment, la circumstància, el que sigui, però entenc que si això no es facilita, difícilment molts nens tinguin la mateixa oportunitat que ha tingut en Moja. Però no perquè jo sigui especial, sinó perquè realment el sistema ho posa molt difícil. Y cuando han salido en enero, el 7 de enero del 2019, 2020 he empezado a trabajar aquí. ¿Y dónde trabajas? Aquí en Drassanes Dalmau. O sigui, estic disgustada amb el sistema, però no amb el sistema educatiu, perquè és un nano que a nivell d'idioma portava un any i mig aquí i a nivell d'idioma t'entén perfectament en català, el castellà el parla, a més ha fet algun tipus de formació professional a nivell d'ofici, com a mínim sabia utilitzar les eines, aguantar-les, o sigui, tampoc no estic parlant que tingués una formació súper, però sí que tenia una formació suficient com per aprenentatge i que ja m'agradaria que molts nanos dels que venen aquí a començar, perquè a mi m'agrada molt tenir aprenents, perquè és un ofici molt particular, un ofici que no hi ha massa formació específica sobre això. Sí que des de l'Ajuntament es mira que volen fer de formació, de reparació de barcos, però avui per avui no hi és. No hi ha una formació molt específica i el fet de tenir algú que sàpiga fer servir les eines, penso que és una cosa molt positiva i que realment jo la valoro com a bé. També he de dir que pràcticament tota la gent que tinc que ha vingut de Marroc, més gran, també la té. Vull dir que no sé si tota és gràcies al centre d'Arenys o hi ha hagut una formació prèvia en el seu país que m'ha ajudat a això, perquè realment jo ara mateix els oficials de primera més bons que tinc són marroquís. Pues estamos fabricando barcos, haciendo moldes, techos del barco y ahora mismo estamos haciendo el techo del barco del Amazonas. És un noi que l'han acollit molt bé, perquè el volen com a ajudant. Hi ha altres gent que ha començat a l'empresa que no l'han volgut. I és igual, la procedència és igual al fet que hagi sigut un menor no acompanyat. I el curiós és això, no? A mi, i jo crec que a ells, però a tots, ens ha desmitificat una mica el que significava els menors no acompanyats. Perquè popularment són uns delinqüents, pràcticament. I jo aquí veig un nano super agafat a la seva mare, moltes ganes de... Els diners que treu d'aquí, de seguida els envia a la seva mare, que, no sé, un noi molt casolà, amb unes idees molt clares del que venia i deixava de venir a fer, i per tant molt content de l'oportunitat que li he donat. Pues mejor. Ahora mejor, pero antes era peor, porque antes como no tenía trabajo ni para ayudar a mis padres ni nada, y ahora como ya tengo trabajo y todo, y los papeles con trabajo y todo, serà mejor. Que jo crec que és una oportunitat o un benefici mutu. O sigui, jo li estic donant una oportunitat de treballar que potser no he valorat tant com a tan important com el que realment li he fet amb ell, i a mi m'ha ocupat un lloc de treball que jo també necessitava. O sigui, jo no em considero que hagi fet voluntariat social, o sigui, jo em considero... Al final jo faig negoci i al final el que busco és que una persona em rendeixi, és una persona que rendeix. Per tant, ha estat ben rebuda per tots els de l'empresa i jo penso que se sent a gust aquí i
I espero que continuï així i que aprengui moltíssim i que d'aquí uns anys puguem parlar de que realment ara hem format i que tinc un oficial de primera de 20 anys o de 22, que seria la meva il·lusió. Sí, hay que dar las oportunidades a los chicos para poder trabajar y poder estudiar y seguir adelante. Jo penso que d'entrada el que ha de fer més esforç és l'administració pública. Penso que està molt lluny de que es puguin tancar cercles, perquè a vegades es demanen responsabilitats a empresaris, però la responsabilitat la té el govern, les lleis. Les lleis no estan ben fetes. Jo penso que donar un permís de residència i no donar un permís de treball, que jo no hi entenc suficient de lleis com per valorar-ho, però el que sí que si es dona un permís de residència, el permís de treball hauria de ser molt ràpid. O sigui, si no es vol donar al moment perquè no se'ls doni uns drets que després la gent no s'agafi, doncs el que s'ha de mirar és, com a mínim, que en el moment en què trobin feina tinguin el permís de treball, perquè el que he dit, el que dic sempre, si no es pot vendre una esperança i després no tenir-la. Està molt bé que Mohamed hagi tancat el cercle, però jo en tindria més si no em costés 3 mesos aconseguir una persona, perquè jo la persona la necessito avui. Penso que projectes personals com el del Moja són el que donen sentit a la feina de tots els professionals que ens dediquem en aquest àmbit de la inserció juvenil i ell hauria de ser això, com el punt que no hem de perdre de vista en moments delicats o en moments difícils. Sempre hauríem de tenir aquest exemple en el cap per anar motivant a la resta. Quiero dar las gracias a Reme, a los que trabajan en el centro, a los trabajadores sociales y los que me están ayudando un montón. Muchas gracias a Anabel y a Josep y a todos los que me han ayudado.